El gat amb botes. Hi havia una vegada un moliner que, en morir, va repartir l'herència entre els seus 3 fills. El gran li va deixar el molí, el segon un ruc i el més petit només li va tocar un gat. El noi estava trist perquè pensava que amb un gat no podria viure. Però el gat era molt especial. Un dia li va dir: «Amo meu, doneu-me unes botes i un sac i veureu com la vostra sort canvia». Sorprès, el jove li va fer cas. El gat es va posar les botes, va agafar el sac i va anar al bosc. Allà va caçar conills i perdius i els portava al rei dient que eren un regal del seu amo, el marquès de Carabàs, que en realitat era el pobre moliner. Un dia, el gat va dir al seu amo que es banyés al riu just quan passés la carrossa reial. Quan el rei va arribar, el gat va cridar: «Ajuda! Han robat la roba del meu amo, el marquès de Carabàs». El rei, compadit, va donar roba luxosa al jove i així va semblar un veritable noble. La princesa, que viatjava amb el rei, el va trobar molt elegant. Mentrestant, el gat va córrer pel camí i va dir als pagesos que, si el rei preguntava, diguessin que aquelles terres pertanyien al marquès de Carabàs. Tothom, espantat pel seu enginy, va obeir. Finalment, el gat va arribar al castell d'un ogre poderós que podia transformar-se en qualsevol animal. Amb astúcia, el gat el va desafiar. «Segur que no podeu convertir-vos en un animal tan petit com un ratolí». L'ogre, orgullós, es va transformar en ratolí i el gat se'l va cruspir d'una mossegada. D'aquesta manera, el castell i les terres de l'ogre es van convertir en propietat del gat i del seu amo. Quan el rei va arribar al castell, tot semblava propietat del fals marquès. Impressionat, va permetre que el jove es casés amb la princesa. Així, el moliner pobre es va convertir en un noble ric i el gat amb botes va viure com un gran senyor. I conte contat, conte acabat.